Hola, benvingudes. Això és Learn to Learn, un nou canal educatiu en el que es tractaran temes matemàtics. Jo em dic Sofí i m'encanta ensenyar. Seré la persona encarregada de guiar-vos en les explicacions que s'aniran publicant en aquest canal. Com ja he comentat, es tractaran temes matemàtics i, per tant, la primera pregunta que a mi m'agradaria fer-vos és què en penseu de les matemàtiques? La visió general acostuma a ser bastant negativa, inútils, avorrides, complicades, i no us ho creureu, però les matemàtiques poden arribar a ser fins i tot divertides. Per tant, a mi m'agradaria poder-vos aportar un nou punt de vista on eliminéssim aquests 3 adjectius i n'incorporéssim 3 de nous més positius, com per exemple interessants, apassionants i intuïtives. I és que les matemàtiques no són únicament per a aquelles persones que se'ls dona bé estudiar o que estan catalogades com a intel·ligents o que tenen un alt coeficient intel·lectual. No, les matemàtiques són per a tothom. Només que hem de canviar el punt de vista. Quan estudiem, el que fem és memoritzar amb la finalitat d'aprovar un examen i passades unes 2 o 3 setmanes ho acabem oblidant. I el que vull tractar en aquest canal és una metodologia completament diferent. L'objectiu no ha de ser aprovar, l'objectiu ha de ser aprendre. Com ho farem? Raonant, entenent el que se'ns està explicant, qüestionant-nos per què és d'aquesta manera i així créixer intel·lectualment invertint el nostre temps en aprendre conceptes i coneixements. T'agrada com sona? Et crida l'atenció? Creus que pot ser interessant? Si és així, t'animo a que deixis un polze al l'aire en aquest vídeo i et subscriguis al canal perquè no et perdis cap dels pròxims vídeos que aniré pujant. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!